El projecte Inclusió neix amb el propòsit de transformar Escoltes Catalans en una associació més inclusiva, incorporant mecanismes i estratègies que garanteixin la igualtat d'oportunitats i participació en condicions d'equitat, tant per infants i joves com per les CAPs i joves voluntàries que tiren endavant el projecte dia a dia. Després de la revisió del projecte en diversos fòrums associatius, els objectius per a aquest curs són: desenvolupar el pla d'acció del projecte amb l'assessorament d'una entitat especialitzada, identificar els factors que dificulten o faciliten l'accés equitatiu a l'associació d'infants, joves, CAPs i membres associatives, teixir xarxa amb entitats o organitzacions especialitzades en matèria d'inclusió, generar espais de formació per CAPs i equips associatius. Les accions que realitzarem per aconseguir-ho inclouen treball amb una entitat especialitzada, espais de debat i formació orientats a fer una anàlisi del grau d'inclusivitat de l'escoltisme, consensuar la definició de conceptes clau del projecte, elaboració de la diagnosi territorial per identificar les barreres i o oportunitats d'accés per la inclusió plena. El projecte té prevista una durada de 3 cursos. Finalitzarà el 2026-2027.